Això de l'AVE va ràpid, però... Què anem a fer a Madrid? Normalment sempre anar a l'Audiència Nacional. Sí. Has d'haver canviat una mica el... Anem al Congrés. La funció. Bé, molta gent ens diu, m'agrada que us heu presentat, heu d'anar a fotre canya. Atabalar a la dreta i estressar a l'esquerra és el que anem a fer al Congrés, també partint de que el carrer al Principat ara mateix bull, perquè la gent està sortint cada dia al carrer a defensar els drets, i llavors nosaltres volem acompanyar això. És un moviment que té la seva pròpia presentació organitzativa i que nosaltres no volem que pari. Anem a fer de caixa de ressonància del conflicte, no? Del conflicte democràtic, de dir, fins que no resoleu democràticament la sobirania dels pobles en termes complets, fins que no resoleu això, no hi haurà, no? Un estat espanyol... La crisi seguirà, la crisi política continuarà. L'IBEX 35, els cossos policials, els jutges... Assenyalar el feixisme. L'esquerra del PSOE ha acabat, en certa manera, legitimant aquests pilars en aquesta idea de, no, que ve la dreta, que ve la dreta, no, i acabes legitimant els pilars que són els que amb els que s'ha sustentat sempre la dreta, bueno, i l'esquerra espanyola. I que a vegades passen més desapercebuts, però quan poses a l'estat en crisi apareixen llavors... Apareixen tots els monstres. Però que no és que... Ara pensem que el dret a l'autodeterminació el guanyarem allà. Tot va començar al carrer i acabarà resolent-se al carrer, no? És a dir, la idea aquesta de l'autodeterminació també com una forma de resolució de conflictes, no? I l'autodeterminació que és la que empeny la gent quan porta dies i dies i dies al carrer de diferents formes. Bueno, jo crec que és aquesta idea, no? De mentre no respectin els nostres drets, entenent a drets civils, socials i polítics, i per tant, evidentment, també el dret a l'autodeterminació, serem ingovernables.